Després de 25 anys de mop al bàsquet i una vida lligada al Bahia Sant Agustín, Berto García ha arribat al final del recorregut. Aquest atlet de 32 anys ha decidit que és el moment de posar fi a una exitosa carrera que l'ha convertit en una icona del bàsquet a les Illes. A la seva motxilla, un bon grapat de records. Tot el que m'enduc és positiu i el dolent han estat coses molt puntuals, però que tampoc no han estat gent dolent. Jo crec que l'únic que m'ho puc endur són coses positives de tots els jugadors, de totes les situacions i de tots els entrenadors. Aquest col·leccionista de camisetes ha viscut les diferents etapes del club. Menció especial a l'ascens a l'Eport ha aconseguit ara fa 6 anys a Los Guindos. És molt simbòlica perquè va haver un moment que estàvem darrers. Segona volta, començament de segona volta, darrers, ho veiem molt cru tot, i al final van pujar, no m'ho creiem ni nosaltres. Berto García va fer la seva darrera cistella davant el filial de l'Andorra en un moment que mai no oblidarà. Uns minuts finals envoltat dels seus que tanquen un cicle rodó. També jo crec que són moments, me fa ganes provar altres coses i són molt d'any de viatjar. Feia 25 anys en el club, una xifra redona i mira, crec que era el moment adequat. El mallorquí ha jugat 25 anys al mateix club, un fet insòlit a l'esport de les Illes. Ara veu l'Ibero G. Palma amb un grau de maduresa que anuncia fites de major envergadura. A poc l'equip s'ha anat identificant, que potser és una cosa que molt faltava anys anteriors, l'afició està més que mai amb ells, els mitjans també comencen a veure com un reixet d'esperança allà, i jo crec que això va en pujada. I jo crec que en pocs anys, si no aquest any, que estem donant molta guerra i comencen a tenir molts por, en pocs anys donarem qualque susto i espero que puguem anar a CB o al manco renunciar-la, però que l'haguem aconseguida. El bàsquet mallorquí s'acomiada d'una de les seves figures més il·lustres.